D'acord, en aquest mateix plenari que ha representat una moció demanant que les places d'aparcament adaptades a persones amb persones de, de, amb discapacitat eh, són diferents els carrers que presenten una manca de senyalització o mal posicionament o una petita confusió que hi pot haver també senyal, a la senyalització. Eh, és així que, que estan mal senyalitzats o que no està correctament eh, no estan correctament els, els carrers i en cas que sigui així es faran les respectives modificacions. És el que s'ha dit en, en l'aprovació d'aquesta moció eh, hi ha, si no m'equivoco, unes quatre places, eh, potser n'hi ha alguna més, de minus vàlids, n'hi ha una que és la que no està ben senyalitzada, les altres estan correctes i, per tant, eh, serà qüestió també eh, d'afegir-hi la senyalització vertical, que és el que falta. D'acord, pel que fa a la coalició d'Innova PSC, que ha presentat dues mocions, però una banda es comentava la, que la producció que se genera al municipi al terme es redueix constantment pel pes de l'activitat agrícola professional per part dels convilatants i veïns del terme. En aquest sentit, quines seran les accions que en, aquest, eh, en cas que n'hi haguin l'Ajuntament per poder eh, potenciar aquest sector agrícola? Bé, doncs és, també recollir l'esperit del que diu la, la, la moció, eh, ajudar en la mesura del possible a través del mateix Ajuntament i a través d'administracions doncs, com pugui ser el Departament d'Agricultura i el Consell Comarcal. Algunes de les eh, propostes que feia, eh, que feia el, aquesta moció eh, ja són coses que s'estan fent, com l'asfaltat de camins, i, i per tant doncs, eh, se tracta de, de tirar endavant doncs, tot això que recull la moció. D'acord, per altra banda, eh, Imnova PSC també ha presentat una moció per felicitar i incentivar la regidoria de Cultura eh, la, i a la corporació, se suposa, eh, per la Biblioteca de Mora la Nova, que està en, en constant millora. Ens pot fer una valoració sobre aquest tema? Bé, eh, hi va haver fa uns mesos un canvi de, de bibliotecària i doncs, com tots els canvis suposen doncs, això, modificacions i, i tirar endavant doncs, projectes nous. La principal notícia, jo crec, en relació a la biblioteca, és que la nostra passarà a formar part de les biblioteques en xarxa i que eh, també pròximament hi haurà el tema de l'adaptació de barreres arquitectòniques. I després, doncs, una sèrie de programes que ja s'estan tirant endavant, com, com la eh, col·laboració entre biblioteques per al préstec de llibres eh, i, i bé, activitats que es fan com un compte a comptes, com a presentació de llibres, eh, del que es tracta és de dinamitzar la biblioteca, que sigui un espai viu, bàsicament. D'acord, i respecte al tanatori, en diversos mitjans de comunicació, com per exemple el diari de Tarragona, es va fer publicar una sentència judi judicial que endarrereix l'apertura del tanatori municipal. Eh, ens pot aclarir sobre aquest tema? bé, la sentència comunica dues coses. Una, que la llicència s'ha eh, l'Ajuntament ha de declarar la nulitat de la llicència d'obres i, per tant, eh, quedarà, quedarà anul·lada i després doncs, hi ha unes vies administratives per eh, doncs, esmenar el que diu el jutge en, en aquesta sentència, que és que eh, la parcel·la en qüestió que afecta el tenatori, no, tot i que el jutge no ho deixa clar perquè diu que es troba, eh, que interpreta que pels plànols es troba troba en sol urbà, però que eh, es troba aïllada de totes les altres construccions i, per tant, eh, diu que, com que no li queda clar, eh, doncs interpreta que allò és sol rústic. Però ja et dic, la planimetria, la llegenda, diu que allò és planol de sol urbà. Se faran les modificacions i es demanaran els informes als quatre organismes de la Generalitat que, que, que són els pertinents i, per tant, doncs, eh, en aquesta modificació de normes subsidiàries esperarem doncs, que, que s'esmeni i que es pugui estar doncs, al nivell de la correcció. D'acord, doncs moltes gràcies. Gràcies a vosaltres.